Tranquils. Mira, la tia de Gilda. Va. El pessebre. Jo tinc un pessebre petit i duent, de soroll de molsa, tot blanc de tants vents. Figures i cases d'argila i paper, corrals i gallines, dos bous i un pagès. Tres dones que renten amb l'aigua d'un rec, i un altre que fila i un vell que té fred. Uns àngels que canten d'un núvol encès. Jo tinc un pessebre bonic com cap més. Molt bé!